Hola, agent zero negatiu. El Banc de Sang i Teixits de les Illes Balears té una missió per a tu. Així comença la campanya que acaba de llançar el Banc de Sang i Teixits. L'objectiu és captar nous donants, especialment del grup zero negatiu, molt valuós perquè les persones que el tenen són donants universals, però només poden rebre sang del seu grup. És crear consciència i sobretot fer molta pedagogia entre els nostres donants i els nostres ciutadans de la necessitat no només de seronegatiu, que és el punt de partida d'aquesta campanya, sinó de la importància de tots els grups sanguinis. El que faran aquests dies els donants és rebre una sèrie d'instruccions per convertir-se en agents secrets d'aquesta tasca de conscienciació i d'augment de la necessitat de donants. Només un 7% de la població és del grup zero negatiu. L'any passat se'n varen fer una mitjana de 68 donacions setmanals, però se necessiten 95 per garantir-ne les reserves. Fundamentalmente este tipo de concentrado de Matíes se utiliza para mujeres en edad fértil, sobre todo por patologías relacionadas con el embarazo o complicaciones durante el embarazo, el parto o el posparto, y para niños, para bebés. Entonces, esto es un grupo sanguíneo muy preciado. El Banc de Sang recorda que tota la resta de grups també són importants i fa una crida a la població a afegir-s'hi. L'any passat, 21.200 persones varen donar sang a les illes. Això és només un 1,8% de la població.